El 23 d'abril del 2011 començava l'idili del Club Natació Sabadell amb la Champions. 13 anys més tard, l'equip ja en té 7 a les seves vitrines i totes 7 les ha guanyat també la jugadora que ens acompanya avui a l'informatiu, la Mati Ortiz. Què tal, Mati, com estàs? Bon vespre. Hola, bon vespre, què tal? Bé, primer de tot, enhorabona per aquesta darrera Champions, la setena. Que déu-n'hi-do, no? Sí, la veritat que quan ho penses així, jo ja he dit diverses vegades, però no sé si són molts títols o que et comences a fer gran. I realment ja ara són 33 anys i sí que és veritat que és la setena, que qui ens ho anava a dir la primera que vam guanyar, perquè és algú que és molt complicat d'aconseguir, però ens plantem amb 7 i hi ha una de la l'etern rival que té 8, que és l'Horizonte Italia. Ara una miqueta més en fred. Analitzem si et sembla aquesta victòria davant l'Olympiacos del passat cap de setmana. Com va anar el partit? Us va costar molt? Com va ser? Bueno, la veritat que va ser també un punt de sorpresa, perquè al final l'Olympiacos és un equip molt fort, té una defensa, la defensa grega és fortíssima i sabíem que seria un partit molt difícil. O sigui que abans de jugar, tant les jugadores com l'staff, com segurament tot el públic que ens acompanyava, no estaven preparats per aquest resultat amb tanta diferència, no? Per tant, crec que també vam fer bé, no? de sortir des del minut 1 a tope. Al final el que sabíem que havíem de fer era lluitar fins al final, i la veritat que a partir del tercer quart, quan vam veure que el resultat cada vegada el marcador era amb més diferència, doncs realment va ser com molt xulo i sobretot de no baixar els braços i seguir fins a l'últim minut, de no donar opcions de que s'apropessin en cap moment. Durant el partit pensàveu en aquesta pressió en dir hem de guanyar ja que estem aquí a la final? A veure, sí que penso que nosaltres tenim com una pressió afegida que és que no ens permet com perdre, no? I de fet, sembla curiós també, però una de les holandeses del nostre equip, la Sabrina, de vegades quan va arribar aquí va dir, és que aquí no està permès perdre. O sigui, hem perdut algun partit, que ha passat, perquè els equips s'estan igualant, i diu, és que sembla que no es pugui perdre, no? Llavors sí que és cert que tenim com aquesta pressió de tant externa com la nostra pròpia, de que som un equip que tenim un ADN lluitador i guanyador i òbviament la volíem guanyar i bueno, al final sabem que hem de sortir molt concentrades i que hem de sortir al 100% per fer-ho. Aquest any s'anava un nou format de la Champions, no sé, ara un cop aconseguida, com heu viscut? A veure, és un format dur, o sigui, estem contentes amb el format, també és algú nou i que s'equipara una miqueta més amb el masculí, no? Que de vegades doncs, també ens agrada que no hi hagi aquestes diferències. Però sí que és cert que ha sigut un any molt dur, perquè al final doncs, implica que cada 15 dies estàs jugant a Europa. Clar, la setmana que jugues a Europa hi ha un partit de Lliga normalment, que s'ha de ficar entre setmana, llavors implica que entre setmana jugues cap de setmana, tornes més al parón de Lliga que hi ha hagut de 3 mesos, que jo ara ja no estic a selecció, però les companyes que estan, doncs, han marxat i ens hem quedat 4 o 5 entrenant. Llavors són 3 mesos que estàs entrenant sense cap partit. Ha sigut un any dur i està sent un any dur, però bueno, al final també l'esportista ens agrada això, no? Els reptes, coses noves i doncs, lluitar i entrenar cada dia. També és un any estrany per això, perquè ara ja teniu la Champions, però encara queden dues competicions, que no sé si d'alguna manera és com, bé, ja tinc la feina feta, ah no, que encara queda la Lliga i la Copa. Sí, exacte, o sigui, visquen el vestidor. Doncs, com ho dius, o sigui, al final és cert que el David, parlant de negociacions amb ell, s'ha portat bé perquè ens ha donat festa uns quants dies, o sigui, hem tingut 3 dies sencers de festa, però crec que també necessitàvem recuperar-ho després d'aquesta Copa d'Europa. I ara, doncs, molt concentrats una altra copa en el que ens toca. Aquest dissabte juguem contra Mataró, el següent és Copa de la Reina, i tots els partits que ens queden fins al play-off tornen a ser Medi, Sant Andreu, que són els equips de dalt de la Lliga, no? Llavors, et permet com desconnectar 3 dies, però no baixar els braços i no descansar, perquè al final és el que et deia, l'ADN aquest guanyador que tenim, volem guanyar Copa d'Europa, que és, i ho hem fet, que és l'objectiu gran, i a partir d'aquí doncs, guanyar tot el que vingui. Bé, la Maica, la Judit, la Laura i tu, sí. Són 7. No sé si serà l'última que guanyeu les 4 plegades. A veure, sí que és cert que em sorprèn perquè hi ha, o sigui, aquesta pregunta durant el Media Day d'abans i ara, o sigui, s'ha fet molt realment, i potser l'any passat no es feia i l'anterior tampoc, però sí que és cert que també tenim una edat i que els objectius doncs, comencen a ser diferents. No sé si serà l'última juntes, sí que és cert que pot passar perquè diferents qüestions externes també doncs, estan succeint i també doncs, el que et deia, tenim una edat, però bueno, nosaltres una mica va ser aquest el plantejament de dir, si
és l'última, juntes, doncs anem a per totes, no? I a disfrutar. Sí. Ho parlaves abans, tu vas ser una de les que vas decidir deixar aquesta selecció espanyola, ara en París 2024 a la frontera. Com estàs visquent també amb les teves companyes que sí que estan anant a la selecció? Bueno, doncs al final tractant d'acompanyar-les, perquè jo he estat 10 anys allà a la selecció, sé lo dur que és i l'esforç que implica, i al final crec que ara des del club, jo segueixo al màxim nivell també perquè el club és així, però també ho veus d'una altra perspectiva, i a mi el que també m'agrada doncs això, no? Com acompanyar-les, donar ànims, donar força, exacte, sí, a les més joves també. Per sort també tinc la, doncs això, la sort de que Televisió Espanyola m'agafa per recomanar-los, llavors també això és com un afegit de dir, bueno, estic d'una altra manera, exacte, i des de fora que de vegades passes més nervis. Perquè tu també ets periodista. Sí, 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 també ho soc, sí, periodista, i ara estic estudiant psicologia també. I com has combinat durant la teva carrera aquestes dues coses? Bueno, doncs amb molt de sacrifici també, perquè al final tens poc temps i el temps que tens l'has d'invertir en això, no? I deixes moltes altres coses de costat, però sí que és cert que som conscients totes, no? De que l'esport té un límit, té una data de caducitat, una lesió que jo de moment per sort no he patit cap així molt greu, et pot deixar fora, llavors totes som conscients de que volem alguna més per quan l'esport acabi, que no queda tant en el meu cas, doncs seguir d'alguna manera en una altra cosa, i en aquest cas doncs, en el meu lloc doncs, vinculada una miqueta a l'esport. Jo crec que ara ja, perquè el que dius, no? ja ho has estudiat, ja, però en el moment en què entrenaves, estudiaves la universitat, hauria de ser molt dur, no? Era dur, perquè al final, clar, jo per exemple el meu primer any d'universitat doncs vaig fer totes les assignatures que em tocaven, i a partir d'allà em ficava els entrenaments una mica més, sí, per les tardes sempre, i pels matins doncs com podia, els recuperava i de més, i el segon any, que ja va ser quan vaig entrar a selecció fixa, que aquí també estàvem a un nivell molt alt, vaig dir, vale, ara el meu horari és entrenaments i a partir d'allà em fico a universitat. Sí que és cert que vaig trigar molts anys en treure'm la carrera, i doncs tampoc és una carrera super, super, super difícil, no? Però al final doncs has de triar i tens prioritats, i en el meu moment era la prioritat l'esport, i a partir d'allà doncs seguir amb els estudis, òbviament. Mati, després d'aquesta setena Champions, què més et queda per guanyar? Alguna cosa pendent? No, ara ja és, o sigui, òbviament se'm va quedar sempre l'or olímpic, vaig aconseguir una plata, però bueno, sempre queda allà, sé que ara ja això no és possible, i al final doncs el que et queda és seguir guanyant, o sigui, si estàs aquí és perquè realment vols, jo ho he dit, també l'esport té un punt d'addicció que t'agrada estar allà, que t'agrada l'adrenalina, el dia a dia amb les companyes, que és molt dur, però al final és el que recordes, i per tant a mi el que em queda és, mentre estigui, seguir guanyant. Ja per acabar, Mati, sou l'equip referent de la ciutat de Sabadell, un equip femení. Home, una mica d'orgull, no, sentir d'aquesta manera també. I tant, i d'aquí aprofitem també per fer una crida, no? De que realment l'esport femení, sempre ho he dit, o sigui, no és una cosa de fer diferència del masculí del femení, sinó és un tema de resultats. O sigui, si guanyo un or, serà el mateix per un equip masculí que guanyi un or, no? Llavors, donar importància no només al gènere, sinó també als resultats que aconseguim. I, òbviament, per nosaltres, més enllà de tot això, és un orgull doncs, portar el nom de la ciutat, del club, arreu d'Europa, arreu del món. Crec que som un club referent i que per molts anys duri. Doncs molt bé, Mati Ortiz, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu, i moltíssima sort amb el que resta de temporada. Moltes gràcies a vosaltres.